sóc l'Oriol Bosch i sóc estudiant del grau de Ciències Polítiques i l'Administració a la Universitat Pompeu Fabra. El grau de Ciències Polítiques a la Pompeu el que t'ofereix és una visió multidisciplinar de la política, fomenta al final l'esperit crític de l'estudiant, tant en fenòmens globals com en fenòmens locals, perquè t'ofereix una diversitat d'ideologies i de formes d'entendre la realitat molt diversa. Em dic Mònica Murros, soc tècnica d'igualtat d'un partit polític i vaig estudiar Ciències Polítiques i de l'Administració a la Universitat Pompeu Fabra. Si tractes temes d'igualtat, hauràs de tractar des d'un cantó fins a un altre i, per tant, saber moure't en ambients que no són els teus i saber trobar aquella informació que és important i trobar aquelles persones que et poden ajudar és essencial. Crec que l'eina principal que m'ha donat la Pompeu és que m'ha ensenyat a aprendre a conèixer, no? Aprendre a saber i fer-ho sense por. Surs tenint una gran visió molt oberta, molt diversa, de com aproximar-te als conflictes polítics i com resoldre'ls des de diferents eines i diferents metodologies. Estàs segur que li pots atribuir la diferència? T'obre un ventall de portes enorme. Pots treballar en una consultoria o en una ONG, passant, ja et dic, per partits polítics o el que sigui. I això ho pots fer, per exemple, triant l'itinerari que vulguis o les assignatures optatives que més t'agradin, per tal de poder-te anar fent la idea i poder, doncs això, encaminar el teu futur cap allà on realment com a persona necessitis i et faci anar cada dia a la feina amb tota il·lusió del món. He pogut aprendre quina és la meva veritable vocació dintre de la ciència política i això és el millor que pots dir d'un grau, no? Que t'hagi permès escollir quin és el teu futur.